Ho explicarem d'aquí una estona, però abans hem de fer, hi ha un clàssic dels divendres, que és el nostre trajecte arreu del món per tot allò que ha succeït aquesta setmana, més curiós meteorològicament parlant. Exacte, és aquest mapa mundi en tot de fenòmens meteorològics. Sí. Jo crec que avui, tal com ha anat la cosa aquí a Catalunya, hauríem de començar... Sempre ho deixes pel final, però jo crec que avui, Lluís, et convido doncs que comencis per aquí a Catalunya. Jo, el que tu em diguis, comencem a Catalunya amb nevades de primavera. Nevades de primavera, perquè aquestes són, jo crec que la imatge del dia en ple mes de maig, la segona quinzena de maig. Mira com teníem aquest matí, es pot esquiar, però fixa't la diferència. Aquelles altres hi ha imatges gravades al matí i aquestes les hem gravat a la tarda. Llavors, res, només amb una mica de boira, amb una mica d'humitat, amb una mica de pujada a la temperatura, tota aquesta neu que cau de seguida es desfà i tan sols quedarà les cotes més altes del Pirineu a partir d'uns 2.500 metres d'altura. Aquesta era la imatge d'espot, però mira, Núria, perquè passava una cosa molt similar. Imatge de Núria. No. Ara, imatge de Núria. Sí, ara, ja la tenim. Ara la tenim aquí. Just aquest matí, en plena nevada, i aquesta tarda doncs ja tornava a estar tot ben verd. Per tant, són nevades molt efímeres. Seguim parlant de neu, perquè sense anar gaire lluny d'aquí a Catalunya, viatjarem ara fins a Còrsega. Te'n recordes que l'altre dia, dimecres, vaig ensenyar unes imatges de quan començava a nevar? Sí. Doncs bé, s'ha anat acumulant més gruix de neu i aquesta era la imatge que finalment vam rebre al final del dia. Això va ser la nevada de dimecres a Còrsega, el preludi de les que vam tenir aquí, que van arribar a acumular uns 10 centímetres aquí, en aquest coll de muntanya que estem veient, i fins a 30-40 centímetres a les cotes més altes de les serralades de Còrsega, que recordem que arriben fins a uns 2.700 metres d'altura, per tant, també és una zona muntanyosa. I si seguim parlant de neu, ara vull acabar viatjant cap a la zona dels Alps, on, per primera vegada, aquesta estació, que es troba a uns 150 quilòmetres de Viena, reobrirà després d'haver tancat, i per primera vegada es podrà esquiar el mes de maig. I no és que estiguem parlant d'una estació d'aquestes plenament alpines, d'alta sí, muntanya, que s'esquia en una glacera. No, no. És una estació que es troba entre 1.300 i 1.800 metres d'altura. Aquesta setmana han caigut entre 70 i 130 centímetres de neu, i això permetrà doncs, que hagin pogut preparar les pistes i esquiar de forma excepcional en ple mes de maig. I, per tant, pretenen estar uns dies en funcionament? No, crec que és una cosa... Una cosa puntual, per fer promoció, bàsicament. Molt bé. Va, continuem el nostre trajecte. Ara. Vinga, ara ja et deixo via lliure. Va, Rússia, a vista d'ocell. Mira, aquestes són unes imatges que vam rebre al cap de setmana de dos moments diferents. Això és a finals d'abril, d'un incendi de l'estepa russa que avançava a gran velocitat, i aquesta imatge es va gravar des d'una càmera d'aquestes d'observació de la cigonya blanca. La cigonya va sobreviure perfectament perquè és un incendi que crema a molt baixa altura, i fixa't que al cap de 15 dies, a començaments, mitjans de maig, la cigonya doncs, havia eclosionat els ous i finalment havien sortit els pollets, així que cap problema. I fins i tot es veuen el paisatge que ja començava a verdejar una miqueta. Per tant, són incendis que de forma natural cremen en aquest tipus doncs, de paisatge. La vida que demana pas en els dos casos, en el dels fills que estava esperant ella i... Molt poètic, sí senyor. Gràcies. Va, continuem. Mànega de llibre, va, crida l'atenció aquest. Doncs mira, ara has viatjat fins a Singapur, on estem veient aquesta imatge que també vam rebre del cap de setmana, una imatge preciosa, on es veu això, una mànega perfectament recta, amb el tronc perfectament delimitat, que va passar molt a prop d'unes cases, però, a més, com estem veient en aquestes imatges, va passar just per sobre d'una barca. De fet, no és que passés per sobre de la barca, sinó que la barca hi va anar directament cap a ella. Sembla, doncs, que finalment no passa res, perquè ja veiem com comença a treure el nas i surt la barca sense cap mena de problema. Tot i això, precaució amb aquest tipus de fenòmens que també passen aquí a la costa catalana, perquè poden anar associats a ràfegues molt fortes de vent, com podem intuir, imaginant-nos aquest remolí de vent. Sí que és cert que si busquéssim a l'enciclopèdia mànega, sortiria d'imatge aquesta. És perfecta. És perfecta, és molt bonica. Va, a Austràlia, banc de mantes. Aquesta no seria una imatge meteorològica pròpiament, però sí que realment és molt bonica. Això és un animal molt semblant a les ratjades, que també podem veure aquí al Mediterrani. En aquest cas, és una mica més gros. I mira, abans he comptat, no les he comptat totes, però sí que he fet uns 20-30 de costat, i 20-30 també per l'altre costat. Això, multiplicant, en surten entre 500 i 1.000. Per tant, un banc preciós de mantes gravat a vista de dron que va passejar-se aquesta setmana molt a prop de Sydney. Una imatge mantíssima. Has fet un joc de paraules molt lent. Perdona, és que no l'havíem. No, perdó, és que no... No sé si t'havies entrebancat. Jo a vegades aplico els filtres perquè no surtin, però a vegades se m'escapa alguna. Sí, aquesta se m'ha escapat. Sí, perdó. Estats Units, rebenta una presa. Sí, senyor, doncs mira, és una presa del riu Guadalupe, a Texas.
I es veu poques vegades, veiem una imatge com aquesta, una càmera de seguretat que gravava doncs, com aquesta presa va col·lapsar i tota l'aigua va anar caient. El problema que tenen és que aquestes preses són molt antigues, tenen més de 90 anys, i en tot aquest riu n'hi ha unes 6. Per tant, el que hauran de fer ara, a partir d'ara, és refer-les totes i assegurar doncs, que això no pugui tornar a passar. Déu-n'hi-do. Una imatge espectacular. Sí, no té a veure amb cap fenomen meteorològic, però com que nosaltres, els homes del temps, som els responsables dels embassaments, doncs te l'he volgut posar. Molt bé. I te'n faltava una, no? Has dit, doncs tinc el paquet de 5 i... Exacte. No, que avui en teníem moltes, però aquesta era xula. Eloi, mira, ara t'ensenyaré jo tu unes imatges. A veure. Tenim un vídeo que ens han fet arribar. Se gira feina, tindràs competència. Mira, no perdis pista d'això. Bona tarda. La predicció del temps d'avui és... A tot Catalunya està plovent. A l'oest, a la zona de Lleida, plou i trona. Les temperatures més baixes es troben al nord i les temperatures més altes es troben a la costa. I recordeu, el dia de maig, cada dia un raig. Ho he fet bé, Eloi? Ho han fet molt bé, són l'Eiden, la Laia i l'Emma de primer de primària de l'escola Manyanet. No sé quan ho van gravar, això, però això és exactament el que ha passat avui a Catalunya. Així que, bravo, un aplaudiment perquè ho han fet molt bé. Es veu que estan estudiant... Ho van gravar dilluns, em deia. Doncs mira, dilluns, per avui. Sí, tu dilluns em deies, ja t'ho aniré explicant, i ells ja tenien la previsió. Imagina't. Doncs no, un aplaudiment. Realment l'han clavat, ho han fet perfecte. Aquest és el pronòstic precisament d'avui. Es veu que aquests nens estan estudiant a l'escola, doncs això, l'aire, l'aigua, el vent, els diferents estats del cel i, de pas, expressió corporal i expressió oral. Està molt bé. Molt bé. Va.